Bueno, Catalunya és un país de vi. A Barcelona rebem 7 milions i mig de persones a l'any que ens venen a visitar. Al voltant de Barcelona hi viuen gairebé 3 milions d'habitants i només el 33% de l'oferta de vi és de Catalunya. Els gairebé 800 cellers que tenim, els 25.000 viticultors, les 70.000 hectàrees de vinyes que tenim no són prou bones? O és que necessitem que es conegui més? Per això fem el curs de formació a l'Espai del Vi català. Perquè tu, que en saps de vi, que estimes el vi, que ets un gran forofo o aficionat del vi, puguis escampar el missatge i en poc temps, en aquest curs, conèixer a fons el paisatge del vi del teu país. T'esperem a l'escola. Josep Lluís, tu quina assignatura faràs? Perquè aquest és un home d'ensenyament, no? Bueno, jo és que diré les últimes experiències de 10 anys en SA, no? I jo volia transmetre una mica l'origen del raïm, d'on procedeix, i llavors en el temps, aquests 10 anys, he estat eliminant tots els processos químics, perquè jo crec que alteren una mica els gustos i les propietats que tenen els vins de l'origen, el que estem intentant, el que he intentat fins ara era substituir tots els actius químics que alteren això, els gustos del vi, i entrar dintre dels processos físics, que ja no alteren això. És a dir, tindrem en aquesta assignatura, per dir-ho d'alguna manera, aquest contingut, un parell d'hores de treballar el concepte aquest, i que precisament en màrqueting hi ha molta gent que parla de vi natural, els que fan vi diuen això de natural és incorrecte, o el que sigui, però bueno, si tenim el René que parla del Priorat, perquè li hem donat amb ell precisament una jornada que dediquem al Priorat, fem els últims 35 anys i, bueno, els primers d'aquests 35 anys, René té molt a dir, no? Bueno, tots dos. El que realment puc aportar i m'agradaria aportar sempre és, si haguéssim, la d'un projecte, la de saber que el vi és més que un treball, és més que realment una feina, que també ho és, no? Però el vi, per ser gran, té que ser molt més efectiu, efectiu amb afecció, té que tenir una certa afecció per la terra, pel seu ambient, i transmetre aquesta il·lusió als joves és el que més m'agrada, no? És el meu treball personal. Què els diguem a aquests que ens estan veient perquè vinguin a fer aquest curs? Què trobaran? Ell i jo representem el que és la persona que vol fer un vi de qualitat. Quina és? Doncs que té que tindre les dues facetes. La part emocional, que ell accentuarà, i la part científica, que la faré jo. Nosaltres en si portem les dues facetes, les dues parts, diguem, emocional i racional, però que cada un es dedicarà a expressar una cosa sense pensar en que l'altre no ho té. Al contrari, és molt important l'altre. Clar, tot és important. Però un viure el vi, i viure el vi, doncs amb això me sento molt a gust, no? Com diuen sempre, més i en profunditat, mireu el calendari de la formació, d'aquesta primera formació de prescriptors que en farem. Estem a la 20a Fira del Vi, doncs farem un brindis ara. Un brindis al sol, com diu la pel·lícula.